Els portals d'exportació de la patata de Sa Pobla preveuen una bona campanya en relació a la de l'any passat, la del 2010, molt tocada, recordem, per les gelades i també per la neu. Així, els tractors ja han entrat als camps i també s'espera que els preus siguin millors que l'any passat. Els pagesos de Sa Pobla ja acullen el primer esplet de patates d'enguany, les destinades al mercat europeu. Avui ha començat la campanya de recollida amb molt bones previsions. La qualitat del tubercle és bona i s'espera que el volum d'exportació i la rendibilitat siguin superiors a l'anterior temporada. Nosaltres hem començat aquesta setmana i fins mitjan juny finals recollirem entre unes 420 hectàrees, que si la climatologia és favorable poden arribar a ser de 10.000 a 12.000 tones. Enguany les temperatures i les pluges de l'hivern han respectat la patata. Les úniques gelades es varen registrar a final de gener, però els pagesos varen aconseguir controlar la collita. Avui les condicions del tubercle són excepcionals. Bé, el que no ha de passar és que n'hi hagi gelades, més gelades, que no pegui calabruix, que no faci vent, i sobretot que les temperatures tinguin unes oscil·lacions grans. Això significa que de nit faci molt de fred i de dia faci temperatures altes i així s'evitarà problemes de fons. De Sa Pobla en surt el 25% de la patata que Espanya exporta a l'estranger, sobretot al nord i al centre d'Europa. El temps i el consumidor tenen la darrera paraula perquè aquesta campanya sigui millor que la passada.